Tarragona 100%. Ricard Lahoz. Dimecres 27 de gener, benvingudes i benvinguts a una nova edició del Tarragona 100% aquí a la sintonia de Ràdio Ciutat de Tarragona. Avui, després d'un parèntesi força llarg, recuperem el format de la tertúlia al programa. Volem comentar durant els propers minuts l'actualitat tarragonina i també l'imminent inici de la campanya electoral amb la perspectiva de la cita amb les urnes del proper diumenge 14 de febrer. Així que recuperem el format de la tertúlia amb dos companys periodistes, avui de manera telemàtica. Saludem Núria Riu, companya periodista del Diari de Tarragona. Núria, bon dia. Bon dia, Ricard. Bon dia a tothom. I també saludem Didac Montoliu, company periodista, director del Tarragona Digital. Didac, també bon dia. Bon dia, Ricard. Doncs començo parlant una mica o plantejant-vos les impressions que teniu davant d'aquest inici de campanya electoral. Tot plegat molt, molt estrany pel tema del calendari, 14 de febrer en principi, després amb la voluntat d'ajornar les eleccions fins al 30 de maig, amb la sentència dels tribunals dient que no, que de moment es mantenen el 14 de febrer, amb tots els partits polítics ja a punt per començar la campanya electoral aquesta propera mitjanit del dijous al divendres. En fi, quina impressió teniu tot plegat a dia d'avui i amb la perspectiva que tenim eleccions, doncs això, d'aquí 18 dies. Núria. Jo, una sensació com a molt rara, no? Jo crec que a les xarxes i a nivell polític la campanya ja fa molt de temps que ha començat, potser no ha acabat mai, i l'altra és a nivell ciutadà, no? I a nivell ciutadà jo penso que la gent no està de campanyes. Jo realment vaig ser conscient de que passava, o que hi ha unes eleccions, potser ahir al matí quan anava per la Rambla, i veia que instal·laven els biombos aquells, no sé com se diuen, aquelles tanques on normalment veiem l'enganxada del primer cartell allà a la Rambla i que ho estaven posant. I vaig dir, ostres, pues hi haurà campanya electoral, no? Però fins llavors pràcticament no vaig ser conscient de que realment sí que començava, tot i que ja et dic, a nivell de xarxes i de comunicació la campanya ja fa temps que està en marxa i la gent no sé si està molt posada per al tema. Didac, com ho veus? Creus que baixarà molt la participació el 14 de febrer? Home, no ho sé si baixarà. El que sí que sé és que jo no aniré a votar. Jo me'n vaig directe a l'abstenció, perquè aquestes eleccions són el joc dels disbarats. Per part de tots, sempre no em sumo al linxament aquest públic de la classe política, perquè sobretot la gent que fa política municipal, política a peu de carrer, comparteixo el comentari que va fer el Xavi Puig l'altre dia en una roda de premsa, o al plenari, et sembla, que va dir que eren obres de la política, però hi ha uns altres nivells d'administració on han perdut el nord, on han perdut el nord. Aquesta campanya no té ni cap ni peus, no té ni cap ni peus anar a votar en aquestes condicions, no té ni cap ni peus res, ni lo d'ahir, ni voler passar bou per bèstia grossa, que diguin, no, és que els mítings és el dret a la participació política, que és un dret fonamental. I dius, home, no fotem. També la lliure circulació és un dret fonamental i bé que em demanen que em quedi a casa. Saps? No sóc capaç de veure-li una lògica més enllà dels interessos partidistes. Coincideixes, Núria, que pot haver-hi un descens de la participació, que hi ha un cansament general en la població, precisament perquè, a més, en fi, ja anem camí d'un any de pandèmia, de crisi sanitària, de restriccions de mobilitat. És evident que la gent està cansada, esgotada. A més, hi ha una crisi econòmica i social darrere de la crisi sanitària. Sobre la participació, quina opinió prèvia tens? Ja, és evident que no tenim una bola de vidre, però quina impressió tens del que pot passar? Bueno, és evident, clar que sí que hi haurà una abstenció i que no serà res com les eleccions que hem viscut fins ara, que nosaltres hem viscut com a periodistes, però jo penso que és totalment imprevisible. Jo ara mateix no m'atreviria a fer cap tipus d'aposta ni fer cap especulació absolutament de res, no? Perquè l'escenari d'avui per demà pot canviar moltíssim, vale? Llavors, i jo penso que sí, està clar que molta gent no vol anar a votar, molta gent està molt cansada, hi ha molt esgotament, moltes decisions, com comentava el del Didac, no? D'anar amb els mítings polítics ha sigut ja el colofó final, però també hi ha una part de dir, ostres, és que ens estem jugant els governants dels propers 4 anys. Bé, 4 no ho sé, perquè ja fa molt de temps que les eleccions al Parlament de Catalunya no duren 4 anys, no? Però
si, amb la mesura que, que sigui possible, jo penso que la gent, a veure, entrar en un col·legi electoral aparentment ha de ser una qüestió segura i no s'ha de tenir por amb això, i tal com hem sortit en aquest temps o hem continuat intentant fer una vida amb certa normalitat, com anar a agafar un cafè o fer les coses més simples del dia a dia, doncs, per què no anar a votar, també? Llavors ens ho hem d'agafar d'aquesta manera, penso jo. Mirant les eleccions i mirant la campanya també des d'una perspectiva més tarragonina, ara que aquests dies s'ha parlat tant de l'efecte Illa, no? De l'efecte del ministre de Sanitat que deixa el càrrec per ser candidat a la presidència de la Generalitat, us plantejo, des d'aquesta perspectiva més tarragonina, comentar i analitzar alguns canvis que s'han produït en les llistes electorals en els darrers mesos, sobretot els dos últims, i que afecten a Ciutadans. El pas de Rubén Viñuales de Ciutadans al PSC i el pas de Lorena Roldán de Ciutadans al PP. I tot això, recordem, s'ajunta amb el pas de Carles Castillo de les llistes del PSC de fa 3 anys, ara Esquerra Republicana. Didac, tu, en fi, com veus aquests moviments, aquests canvis de posicionament dins de partits polítics de polítics tarragonins, que en aquest cas els tres han estat regidors de l'Ajuntament de Tarragona. Com ho veus? El pas del Rubén era Vox Populi, i més o menys tots ho havíem comentat, que el Rubén se'l notava incòmode amb certs posicionaments de Ciutadans sobre el tema català. El Rubén se'l veia clar i dius, hòstia, aquest home és més socialista que no pas antinacionalista o anticatalanista, com alguns postulats que en alguns moments anem més Ciutadans. O sigui, sorpresa relativa. I dius, i trobo que es podrà trobar més còmode el Rubén, una persona bastant més oberta del que alguns posicionaments que el seu anterior partit ha tingut. El pas de la Lorena ha tingut... El pas de la Lorena, jo entenc la jugada tàctica del president del Partit Popular de Catalunya, l'Alejandro Fernández, em sembla una jugada molt intel·ligent. La Lorena representa una bossa de votants de Ciutadans emprenyats amb una determinada manera de fer de l'home fort de Ciutadans a Catalunya, que és el secretari general i qui serà el candidat, el Carlos Carrizosa. Però jo, com a periodista, la Lorena no és una figura que valori molt positivament. No sé si perquè li havies fet tots els papers de l'auca al Parlament. Hi ha algunes escenes francament incòmodes. Com recordo quan va treure des del faristol del Parlament la foto de l'atemptat d'ETA a Vic, sense venir a cuento. Que dius, hosti, un guàrdia civil portant una nena morta a braços, i dius, home, aquella és la meva filla i tindria una paraula més alta que l'altra amb la Lorena en aquest moment. I el pas del Carles Castillo? Aquí, el pas del Carles Castillo ja entra una mica més dintre de la condició humana. Fer política, com bé deia l'Alejandro Fernández moltes vegades, no és un balneari. I el Carles, darrerament, al PSC, les ha passat canutes. Amb la qual cosa, Esquerra, que està atenta a robar-li, a prendre'ls el formatge, el PSC ha estat hàbil i ha fitxat un possible actiu electoral. Núria, com veus aquests canvis? Perquè segurament, tant en el cas d'Esquerra Republicana, amb Carles Castillo, com en el cas del PSC, amb Rubén Viñuales, com en el cas del Partit Popular, amb Lorena Roldán, el que busquen, evidentment, és eixamplar, no?, la base electoral en cada formació política, no? Buscant perfils que no estiguin del tot vinculats o que no havien estat del tot vinculats fins ara amb aquestes formacions polítiques. Quina anàlisi en fas d'aquests canvis? Uau, doncs que vam tenir una pretemporada increïble, diguem-ne, no? Va ser un inici d'aquesta precampanya que, a l'igual, ens va agafar tots bastant per sorpresa, no? Alguns canvis potser sí que eren més evidents que altres, o ens esperàvem més que altres, però si ens ho mirem amb perspectiva i amb la suma, no acabes d'entendre aquest joc de cadires a vegades, no? I, bueno, suposo que tots busquen ampliar la base, busquen nous perfils, busquen incorporar noves sensibilitats a dins dels partits, que ja t'ho dic, que en alguns casos potser s'entenen més que altres, però que haurem d'acabar de veure quins resultats tenen en aquestes eleccions, o si realment són actius o no són actius.
No sé si a la nit de les eleccions podrem imputar o atribuir uns bons o uns mals resultats en aquest canvi de Podemos que hi ha hagut aquestes últimes setmanes. Serà molt difícil en aquest cas, crec jo. Us atreviu a fer una mena de porra? Us atreviu a pronosticar qui pot ser el guanyador de les eleccions a nivell de Tarragona i a nivell de Catalunya? Núria, començo per tu. De cap manera, no. Per mi jo crec que el guanyador de les eleccions, i m'agradaria equivocar-me, perquè jo penso que serà l'abstenció aquesta vegada. I em sap molt greu perquè t'ho dic, m'agradaria equivocar-me. Però fer un pronòstic de dir què pot passar, si realment hi ha un efecte Illa, si Esquerra aconseguirà d'una vegada que els resultats que els donen a les enquestes es tradueixin a les urnes i tot plegat, jo no m'arrisco ni m'hi jugo res aquesta vegada, res. Ni un pèsol, com es diu. Didac, i tu què? T'atreveixes a fer una porra o no? Sí, jo me la jugo, perquè m'agrada viure perillosament. Tu què creus que passarà, doncs? Jo, evidentment, comparteixo el 100% del que ha dit la Núria, que l'abstenció serà el titular de... És molt probable que sigui el titular de la jornada. I crec que la victòria se la disputaran una vegada més entre Esquerra i Junts. Em costa molt, molt, per molt que ho diguin totes les enquestes, a l'espera de veure amb què surt el CEO, per molt que ho diguin totes les enquestes, em costa molt veure l'efecte Illa. Em costa molt veure. És un senyor educat, és un senyor molt correcte, és un senyor que no diu mai una paraula més alta que una altra... Però més que votar o comprar l'efecte Illa és comprar una gestió de la pandèmia com a mínim debatible. Com a mínim molt, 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 molt debatible. Per això crec que la victòria tornarà a estar entre els sospitosos habituals, entre Junts i Esquerra Republicana. Però no t'atreveixes a pronosticar qui arriba primer a la meta? Jo crec que Esquerra pels pèls. Foto finish, com es diu en l'atletisme, sí, no? Valent, sí, sí, foto finish. Sí. I al fil d'això últim que comenta el Didac, tu, Núria, el tema efecte Illa, del qual es parla tant i que segurament també és una qüestió molt mediàtica, no? Que els mitjans de comunicació a nivell general doncs, han fet molt d'èmfasi. Tu veus també factible aquest efecte Illa, que pugui fins i tot arribar a guanyar les eleccions o creus que és... En bona part, doncs, això, un muntatge mediàtic. Jo penso que hi ha molt de suflé en aquest cas, també, no? I que és això, comparteixo, en les formes és una persona molt educada, que no li hem sentit aixecar el tot, tot i que suposo que ha viscut uns moments molt complicats d'una gestió de la pandèmia i tal, però hauríem de poder rascar el fons, no? I per rascar el fons, ara mateix... Jo no he vist l'oportunitat, diguem-ne, no? Haurem d'esperar aquests dies de campanya, a veure si en més es comencen a haver-hi alguns debats, si comencem a parlar de programa, de contingut, perquè jo de moment és que parlem que hi ha eleccions, però és que no he sentit cap idea ni he vist cap programa de cap candidat i a mi això m'agradaria veure-ho també, no? De poder realment valorar a partir d'uns arguments a veure què és el que anirem a votar. És que m'agradaria que es pogués parlar de tot això i no se n'ha parlat. I aquí hauria de saber-se. Però sí, jo comparteixo amb el Didac que hi ha suflé, hi ha molt de suflé amb l'efecte Illa, com segurament n'hi va haver en el seu moment, quantes vegades s'havia vist Miquel Iceta president de la Generalitat i no l'hi hem vist, no? I segurament no l'hi veurem. O sigui que... Se'm fa molt difícil pensar que arrasaran d'aquesta manera les eleccions com s'intenta vendre des del partit. Tenim les eleccions, doncs, si res no canvia a última hora per decisió dels jutges, el 14 de febrer. Veieu en les setmanes següents, en fi, el mes de febrer, finals de febrer, al març, a l'abril, com a molt, veieu ja un altre cop des de la perspectiva tarragonina una ampliació de l'equip de govern de l'Ajuntament de Tarragona? Veieu ampliar-se l'equip d'Esquerra Republicana i en Comú Podem, que ara mateix lidera l'alcalde Ricomà? Didac? Em costa de veure, i més després d'aquest globus sonda de la moció de censura. Després d'aquest globus sonda de la moció de censura, a la vessant dita constitucionalista, queda neutralitzada, almenys per aquest intent, i els socis de fora de govern, com poden ser Junts i la CUP, ja han demostrat una certa lleialtat al govern i ara podem continuar exercint d'aquesta posició fantàstica que és de govern i oposició a la vegada. Pel que m'interessa, soc govern i pel que m'interessa, critico el que fa el govern que li dona suport.
I a banda, crec que l'alcalde del Batlle es troba relativament còmode amb aquest govern en minoria. Núria, tu com ho veus? Pues jo en aquest cas no ho comparteixo, Didac, no ho sé. Jo penso que després de les eleccions hi poden haver canvis a l'Ajuntament de Tarragona i segurament això serà amb la incorporació d'uns nous socis. Si serà CUP i Junts a la vegada, només Junts, a veure què passarà, això sí que ja no m'arrisco tant, diguem-ne, no? Jo penso que sí, que aquesta vegada, pues, a nivell local hi pot haver, no sé, la incorporació de nous socis i que ara mateix, sí, estava, hi ha una estabilitat a dins del govern, perquè hi és, hi ha, entre els dos socis, però són molt conscients que falten mans i aquests últims mesos n'han sigut molt conscients i venen uns mesos molt difícils amb tota la tramitació del POUM, totes les pressions que hi puguin haver, tocarà remengar-se i en són molt conscients. I en aquest sentit jo penso que sí que hi poden haver canvis, que potser les reticències que hi havia en determinats moments ara es valoraran d'una altra manera. Creieu que pot haver-hi un nou intent de moció de censura si realment no s'amplia el govern amb altres mans o aquest rum-rum o globus sonda, com deia el Didac fa un moment, en fi, ja és molt difícil que es torni a repetir al llarg del mandat. Didac. La clau la posa la Núria sobre la taula. Aquí, com diuen els castellans, la madre del cordero és el tema del POUM. El tema del POUM és la clau que fa que hi hagi interessos, que hi hagi aquella expressió tan, tan lletja de les forces vives, dius, que es mobilitzin per tal de que la ciutat no quedi aturada. Si el govern municipal és capaç d'anar avançant amb el tema del POUM, és complicat, sense ser injust, justificar una moció de censura. És complicat, perquè dius, sí que és veritat que el canvi encara no ha acabat d'arribar, el canvi promès en les eleccions municipals, però si has de fer una anàlisi just, és el govern municipal que ha hagut de fer front a més entrebancs en un espai de temps més curt. És que no, dius, ja no sé què més els hi pot passar, que si em disculpeu l'expressió, que els hi caigui una gavina a sobre, perquè porten una ratxa, pandèmies, poms, els hi ha passat de tot, explosions de la química, saps? O sigui, si no és pel POUM, és molt difícil justificar que aquest govern s'ha de fer fora. Heu tret el POUM i anava a ser l'última qüestió que us volia plantejar en aquesta estona de tertúlia, perquè, en fi, entenc, com a mínim personalment, que segurament és el gran repte que té el consistori aquest any i els propers anys. I per acabar doncs la tertúlia us plantejo això, com veieu aquest plantejament d'entrada, és a dir, un cop suspès el POUM, ara tindrem aquestes normatives urbanístiques temporals, però caldrà, en fi, començar a negociar doncs el POUM del segle XXI, podríem dir, el nou POUM del segle XXI. Com veieu la posició del govern? Com veieu l'actitud de les altres forces polítiques que hauran de negociar amb el govern el pla urbanístic? Núria. Jo penso que aquí s'ha obert la caixa dels trons, no? I si no estéssim en pandèmia, segurament aquesta seria la notícia més important o el fet més important de Tarragona ja des de finals de l'any passat i segurament d'aquest any i dels propers, no? Jo recordo que quan es va aprovar el POUM de 2013, moltes veus deien aquest és l'últim POUM que s'aprova a Tarragona, no? I ara s'afronta i en pocs anys, perquè tot i que parlem de 2003 i estem a 2020, han passat 7 anys, però amb urbanisme això és relativament pocs anys, doncs ens tornem a afrontar aquesta caixa dels trons, no? I aquí és on s'ha de demostrar, tant des del govern com des de l'oposició, no? Que realment doncs, es preocupa, que deixen estar el partidisme, i això és el que m'agradaria veure a mi, que tot i que amb el tema d'urbanisme hi ha moltíssimes diferències entre tots els partits, a mi aquí és on m'agradaria veure que realment es posen tots a remar, no? Perquè si sí, tindrem unes normes transitòries que permetran resoldre les primeres qüestions durant els primers anys i tal, però Tarragona no es pot aturar i això necessita un nou POUM o necessita que tots els partits es posin a remar d'una vegada. A mi m'és igual que estiguin al govern o que estiguin a l'oposició. No, em costaria molt de creure o de veure que es fa partidisme amb això. I Didac, tu com ho veus? Comparteixo el 100% la visió de la Núria de demanar unitat amb aquest tema, perquè està en joc el futur de la ciutat. I aprofito per afegir un petit desig. Esquerra Republicana, durant la campanya i durant
diverses vegades que ha parlat del punk, han parlat d'un concepte que a mi personalment m'agrada molt i que considero que li aniria molt bé a la ciutat de Tarragona, que és el de la rehabilitació. Aquest nou punk s'hauria d'orientar per treure's menys coneix del barret i més rehabilitar el que ja tenim, sobretot al centre de la ciutat. Si s'aconsegueix això, Tarragona donarà un salt endavant. Doncs parlant del POUM, que sens dubte és el gran repte que té la ciutat, que té el consistori, més enllà de la pandèmia i de la crisi econòmica i social que acompanya la crisi sanitària, parlant del POUM, acabem aquesta estona de tertúlia, avui hem recuperat aquest format, en teníem ganes perquè, en fi, ja feia un parell de mesos que no fèiem aquesta estona de tertúlia, d'anàlisi i d'opinió amb dos companys periodistes. Núria Riu, del Diari de Tarragona, Didac Montoliu, del Tarragona Digital, gràcies per compartir aquesta estona i, en fi, que vagi molt bé, bona feina. Moltes gràcies. Gràcies, Núria Riu i Didac Montoliu. Avui convidats a aquest temps de tertúlia en aquest dimecres, aquí a la sintonia del Tarragona 100%. Tarragona 100%. Ricard Lahoz.